Mentre les condicions sanitàries no siguin segures, els sindicats han anunciat que no volen que els treballadors ni els infants tornin a les escoles per només 3 setmanes. Asseguren que es posa en risc la seguretat de tothom. Demanen que se segueixi l'exemple d'Andalusia, que l'activitat presencial no torni fins al setembre i que tot aquest esforç se centri a preparar el curs 2020-21, que tal com va dir el conseller Martí March, tampoc no serà un curs normal. El conseller els ha transmès el missatge que l'esborrany de desescalada a l'àmbit educatiu l'ha elaborat un grup d'experts de la Conselleria de Salut, però que encara es pot negociar. L'Estei ha demanat que si finalment dilluns tornen els infants a les aules, es facin tests massius a tots els treballadors de les escoles. Empè que es comenci a fer feina en l'elaboració de protocols de seguretat sanitària i la potenciació del servei de riscos laborals. Unió Obrera Balear ha demanat la dimissió del conseller March, assegurant que ha gestionat la crisi sanitària de forma irresponsable. El sindicat Alternativa ha recordat que és inviable pels docents donar classes de forma presencial i també en línia. Per la seva banda, UGT ha afirmat que si s'ha de cercar una solució perquè les famílies puguin conciliar, ara que molts pares han de tornar a fer feina, que s'usin les instal·lacions dels centres escolars, però que aquest servei per la conciliació no el facin els docents. És el mateix que demana FAP a Mallorca després de reunir-se ahir amb el conseller March. La conclusió va ser francament decebedora. No existeixen permisos retribuïts, no existeixen espais de conciliació. Avui capvespre la Conselleria d'Educació farà una mesa amb l'ensenyament concertat i els directors.